Benvinguts al Friki Online, càpsula 450. Ens anem a l'editorial Nuevo 9 i ens anem a Los Demonios de Alexia. Los Demonios de Alexia, de Ers i Pligomir. Què és Los Demonios de Alexia? Aventura juvenil i molt xula, que ara us explicarem. El format, ha fet una portada molt potent, així com si fos de llibre vell, per dir-ho de manera, com si fos una portada de queer. I tenim aquí l'Alexia amb aquest pentacle aquí sota, que ja ens dona una mica idea d'això, demonios, pentacle, etc. A l'interior tenim un petit pròleg introductori, dos petits pròlegs introductoris, perdó, aquí explicant-nos una mica d'on ve aquesta sèrie, que va sortir a la revista Espiru en el seu moment, i que aquí queda amb un integral que comença i acaba. I al final, tota una història del CRPS, que és aquesta organització on treballarà Alexia, aquesta organització que es dediquen als fenòmens paranormals i en principi a frenar la bruixeria i les maldats. Molt divertit tot aquest epíleg, per dir-ho de manera, que ens parla de tota aquesta estranya i misteriosa organització. De què va Los Demonios de Alexia? Los Demonios de Alexia recopula totes les històries d'Alexia, començant amb una primera, que és una primera història que van presentar ells per entrar a la revista Espiró, que és una primera història molt curteta, que res, comença i acaba, són sis pàgines. I a partir d'aquí ja comença la història seriosa, per dir-ho de manera. El dibuix, un dibuix estil franco-belga, que funciona perfectament, amb uns personatges molt ben definits i que evolucionen molt al llarg de la història. Alexia és una noia que és una exorcista i és cridada en aquesta organització per treballar amb ells. Una organització patriarcal i molt xunga. Molt xunga o no, a veure, hi ha de tot. Però que es dedica a frenar la bruixeria. Què passa aquí? Que Alexia no sap que té una part de bruixa. I a partir d'aquí la cosa es lia. Misteris, nigromants, bruixeries, bruixes de Salem, execucions, etc. Una aventura que ens funciona realment molt bé dins del que és el món fantàstic, juvenil, però per tots els públics, jo ja l'he gaudit molt, i que comença i acaba. Hi ha un moment que penses que això no ho acabaran de lligar pel lloc, perquè hi ha tants fils oberts i tantes girs de guió que al final, sí, al final ens ho tanca perfectament i és una història realment que funciona molt bé. Los Demonios d'Alexia, molt ben editat, a més amb aquesta cosa que a mi m'agrada, i en aquest cas sí que és molt útil, aquest guardapàgines, d'aquest filet, guardapàgines, que va molt bé perquè realment és un bon totxo i és una lectura que te la pots fer molt ràpid perquè enganxa molt, però que mol anar fent capítol a capítol i anar posant el teu filet marcapàgines. Salut i a llegir còmics!